El doctor Jordi Casas és catedràtic d'Història Contemporània de la Universitat de Barcelona, membre de l'Institut d'Estudis Catalans i president de l'Ateneu Barcelonès. És especialista en història política i cultural de la Catalunya contemporània, especialment en el món intel·lectual català del primer terç del segle XX. Entre moltes altres obres, podem destacar La fàbrica de les idees, política i cultura a la Catalunya del segle XX, La construcció del presente, el mundo desde 1848 hasta nuestros días, o l'Atlas del catalanisme. Avui ens parlarà de l'autonomisme pràctic, la Segona República, la transició i la consolidació democràtiques, 1931-2006. Té la paraula. Moltes gràcies, bona tarda. L'amic Jaume Sobrequés em posa sempre molts compromisos. Aquest n'és un, perquè és un enfocament, jo no havia sentit mai la denominació, que no em sembla malament, d'autonomisme pràctic, i m'ha obligat, diguéssim, a replantejar les coses i a reordenar-les i a desenterrar. I, per tant, això una cosa. La següent és que, per una sèrie de circumstàncies que no venen al cas, se m'ha produït una acumulació de coses i em veuré obligat, que no és el meu estil, a llegir una miqueta dels fragments del que he preparat, sempre amb un sentit molt general, perquè és un tema molt ampli, i per tant amb voluntat de fer-ne més una síntesi que no pas una descripció detallada. I el que he començat dient que, com a problema pràctic, l'autonomisme pretén solucionar des de la perspectiva jurídica i institucional el problema polític de la incardinació de Catalunya dins l'Estat espanyol. Això vol dir que una part substancial de la societat catalana ha pres consciència clara de l'existència d'aquest problema i que es creu amb les forces suficients per a plantejar-ho a la instància superior estatal, opressora des del punt de vista dels més implicats. Aquest simple fet ja planteja un primer problema de fons. L'Estat té la tendència natural a considerar que no existeix tal disfuncionalitat, donat que ell mateix representa l'expressió màxima de la racionalitat, de la modernitat política, el vehicle més idoni de la redistribució equitativa, l'eina més adequada de promoció del progrés material i l'interlocutor exterior reconegut internacionalment. Així doncs, el qüestionament de la unitat ideal és considerada de manera natural com una desviació de la raó, el fruit de cloquerismes endarrerits o el resultat d'obscurs interessos d'unes elites locals deslligades dels sans interessos de la majoria. Per tant, sembla raonable pensar que la presa de consideració d'una reivindicació autonòmica vista com una reducció del poder legítim s'haurà de produir, en principi, en moments especials de debilitat estatal, de debilitat de les elites que detecten el seu control en aquell moment. Un segon problema rau en la consideració de que un text autonòmic constitueix simplement un document de tipus polític-jurídic que, per més ben fet que estigui, mai podrà abastar el conjunt d'elements en joc en un tema històric tan complex com el que representa que un territori senti mal encaixat en la seva realitat estatal. Això presenta una problemàtica que, en el nostre cas, afecta també i directament l'interior de la pròpia Catalunya. Els sentiments d'identitat col·lectiva i diferenciada tenen la seva història, les seves intensitats, la seva penetració social, la seva geografia, el seu ritme temporal, les seves transformacions. En canvi, la redacció de la proposta estatutària respon a una circumstància històrica concreta, a l'accés al vocabulari polític disponible en aquell moment, a l'equilibri de forces polítiques en presència, a unes determinades circumstàncies internacionals, o sigui, a un sostre d'època més o menys favorable a aquest tipus de reivindicacions. Pensar en l'autonomisme pràctic en un període tan ampli com el proposat en el títol, des de la nostra perspectiva, no es pot fer, doncs, amb la simple concatenació de les anàlisis textuals, tot i la importància del que queda escrit, sobretot de cara a ulteriors fases reivindicatives de conflicte. Es tracta d'un problema eminentment històric en el que intervenen el conjunt de les societats afectades, els protagonistes directes, la dinàmica política específica, les característiques del moment històric general, etc. Així doncs, com a problema històric es concreta en una dinàmica cultural, social i política molt concreta i rica,
Això no vol dir, però, que molts d'aquests trets no siguin compartits dins d'una àrea geopolítica molt més àmplia. La reflexió que segueix és més una proposta d'anàlisi que la narració del tema en si mateix. La seva forma esquemàtica pretén incardinar diversos nivells: l'evolució històrica general, la conquesta de l'autonomisme en el si del catalanisme i en el si del conjunt de la societat catalana, la formulació jurídica concreta i el plantejament de la reivindicació catalana que es va formulant per relació a conjuntures històriques molt concretes. De la relació de tots aquests nivells n'haurà de derivar una conclusió relativa a la cronologia del plantejament de la reivindicació autonòmica de Catalunya enfront de la persistent animadversió de l'Estat espanyol i de la cultura política que representa respecte les aspiracions nacionals de Catalunya. Així és fàcil proposar una cronologia clàssica centrada en l'aprovació dels Estatuts del 32, el 79 i el 2006. Aquestes fites representen els respectius moments culminants d'aquells processos històrics complexes que apuntava més amunt. Així doncs, els textos representen l'equilibri de forces successiu en el conflicte entre Catalunya i Espanya, però alhora assenyalen l'evolució dinàmica de la presa de consciència social i del caràcter nacional de la societat catalana. El primer període, el que culmina el 1932, i no hi entraré en profunditat perquè em sembla que això ja s'ha explicat o ja s'ha analitzat, jo penso que té el seu origen el 1892. Ja sé que sembla estrany remuntar-se a un període tan llunyà per explicar el 32, 40 anys abans. Per tant, aquí m'estalviaré ara de parlar de tot el procés reivindicatiu, però, segons la meva anàlisi, això significaria entendre aquell equilibri entre gent, nuclis reduïts que tenen la consciència autonòmica, aquesta consciència ja hi és a les bases de Manresa, i aleshores el que s'ha de veure és en quina mesura aquesta gent pot vertebrar un sistema polític determinat, pot iniciar un procés de nacionalització de la societat catalana, pot incidir amb major intensitat, amb major potència de conflicte en la societat, o millor dit, en el bloc que representa el poder central, en el qual hi ha, evidentment, tota l'estructura funcionarial política, hi ha tota aquesta oligarquia que gira al voltant de la cort, hi ha tots els mitjans de comunicació que els serveixen de canal d'expansió. Per tant, és al voltant, és en aquest bloc tripartit, podríem dir, perdonant l'expressió, de que hem d'entendre allà on s'enfronta el catalanisme per a poder simplement a vegades plantejar la seva reivindicació. Aleshores, aquí jo simplement feia un brevíssim repàs per donar a entendre com a partir de 1905 es configura aleshores el problema català polític de primera magnitud en l'agenda de l'Estat espanyol i el diàleg que es pot anar establint entre debilitat interior pròpia de Catalunya, possibilitat de plantejar un problema que l'Estat espanyol, com a mínim, s'hagi de defensar d'ell. Evidentment, l'Estatut, en aquest sentit, parlo una mica, esclar, del que representen això, la Mancomunitat, però, bàsicament, l'Estatut de 1918-19 representaria, en aquest sentit, un moment en el què la Mancomunitat ha tingut una possibilitat d'avançar en la nacionalització interior de Catalunya. El sistema polític ha tingut un temps de maduració, la possibilitat d'acció institucional amb la Mancomunitat dona un camp de cohesió dels equips, en aquest sentit significatiu, però després ve sempre la debilitat interior, ara parlo, que és la d'una època de tensions creixents. Quan es planteja, per tant, aquest procés estatutari, Catalunya el presenta amb una debilitat notòria, amb la debilitat d'un catalanisme dividit, en part per recolzar l'Estat, en part per enfrontar-se internament
amb motiu de la qüestió social i, per tant, en aquest sentit, jo penso que la possibilitat de la denegació d'aquest estatut, això estic ara parlant molt ràpid i, per tant, molt esquemàticament, li venia en bona part facilitada a l'Estat, tot i que després haurà d'acabar de reblar el clau amb una dictadura, el desequilibri que generi aquesta petició d'estatut. Per tant, el procés el veig, el de la possibilitat d'un estatut del 1932, el veig, com he dit abans, en l'anàlisi d'una conjuntura molt concreta, però fruit d'aquest bagatge de llarga distància, que és el que permet que classe política, organitzacions polítiques, i el polítiques amb el sentit genèric, més una pressió social determinada, puguin donar coherència, cohesió i capacitat de pressió. I si no hi ha això, evidentment, aquest estat que no entén, ara posem-ho així, que no entén que es pugui anar en contra de la racionalitat estatal, allò que deia al principi, evidentment, ni pren en consideració. Té una capacitat de neutralització, en aquest sentit, extraordinàries. Per tant, podria dir que aquest seria el període aquest que en el seu moment culminant, el 1931-32, estrenarà, per dir-ho així, la possibilitat d'un autonomisme pràctic. Com ha vingut això? Com també plantejava en el preàmbul. Això ha vingut per aquestes circumstàncies interiors, però també per l'existència del moment de debilitat estatal. S'ha d'aprofitar, com deia abans, aquests moments de debilitat estatal per poder plantejar un repte d'aquestes magnituds. Per tant, hi pot haver un grup convençut, hi pot haver una teoria a l'ús, hi pot haver moltes coses, però en el fons allò que pot quallar o no pot quallar és el que representa el resultat d'una dinàmica històrica determinada, d'una cohesió interna, d'una possibilitat de que hi hagi sectors de la societat que donin coixí, que facin coixí en aquest tipus de reivindicació i a un moment de debilitat estatal. El del 31-32, ja ho sabem, no vull ara aquí està més o menys, diguéssim, explicat, però sabem tots perfectament que és el resultat d'una transició. Seran els dos grans estatuts, el del 32 i el del 79, que són el resultat d'una transició. Aquestes transicions tenen el moment bo, aquest moment bo, que és que al final de la dictadura, de les dues dictadures, cada una amb les seves intensitats, s'han produït dues coses importants, s'han produït moltes, però a efectes del que explico, dues coses interessants. La primera és l'existència, fruit de la lluita antidictatorial, d'una conjunció de forces. Hi ha, a dintre de l'interior de Catalunya, una tendència a la conjunció de forces en funció de, ara sí que ho tenim a prop, en funció de la liquidació d'aquesta dictadura. Contra la dictadura de Primo de Rivera, es produeix a més el fet de que ja es planteja la marxa, diguéssim, dintre de Catalunya, la marxa del dictador en funció d'un procés de democratització i de solució del problema català. Per tant, aquests dos elements que ja estan en el final de la primera dictadura són un punt d'acord. Hi ha un punt d'acord de forces polítiques que no es donen a la primera fase de la dictadura de Primo de Rivera, que es dona en la segona, cap al final, i que contempla aquests dos fets. Però, per altra banda, es produeix tant amb una com amb l'altra la idea de que Catalunya ha representat un dels grans baluards de la lluita o de la resistència contra la dictadura, i que ho ha representat no només políticament, sinó pel bagatge de la seva cultura,
pel bagatge de la defensa de la seva llengua. Això es produeix en la primera i es produirà en la segona dictadura. Per tant, hi ha un moment de debilitat de l'estructura del poder d'aquestes tres potes, diguéssim, de la cohesió interna d'aquest poder que coincideix, facilita la possibilitat de l'assumpció, podríem dir, d'aquesta solució conjunta de democratització més solució del problema català. En el primer era el problema català, en la segona dictadura ja s'hi afegeixen els altres dues nacionalitats i després es descafeïna amb l'estat de les autonomies, com sabem perfectament. Però en definitiva el mecanisme és el mateix, és el de solucionar les dues coses. I això ve facilitat, perquè sempre hi ha aquesta dialèctica que deia històrica, no només la conjuntura sinó històrica, pel fet de que a Catalunya s'ha produït un procés de, jo en dic, per simplificar, de nacionalització. O sigui, de que hi hagin sectors de la societat que entenguin que la defensa d'aquella identitat particular representa un element positiu, fins i tot en la seva vida política. En el cas de la primera dictadura, és el fruit, podríem dir, de la suma d'una acció empresa per la Mancomunitat més de l'existència d'un ric teixit associatiu que s'extén per tot Catalunya. Aquests dos elements permeten aquesta nacionalització que no s'expressa políticament per l'abstencionisme polític d'abans de la dictadura i per l'antiparlamentarisme durant la pròpia dictadura, però que estan aquí, és un coixí social que és el que dona cohesió a una formulació política. Si només pensem en els partits, quedem coixos, quedem absolutament coixos. En canvi, hem de trobar les dues circumstàncies. Quina és l'altra? L'altra és el moment de debilitat estatal. I el moment de debilitat estatal, aquest moment de transició, aquest moment en el que no se sap si hi haurà possibilitat d'involució o no involució, i sobretot en el moment en què una caiguda de dictadura deixa, podríem dir, desemparats el teixit del que en podríem dir el caciquisme polític o la modernització del caciquisme polític, aquest poder central se sent sense ressorts per comunicar la vida capitalina amb la província, diguéssim, i per tant per dominar una mica, per controlar el sistema polític. Aprofitant aquestes circumstàncies hi ha una situació favorable, però repeteixo, és favorable per la circumstància, és favorable perquè hi ha Macià i uns altres polítics, etc., i uns partits polítics, és favorable per això, però és favorable també per aquesta cohesió social que empeny per darrere, per aquesta altra situació que és històrica i que s'ha d'entendre, que no es pot entendre, vaja, només en l'estricta conjuntura del 1930-32, en el que es produirà la solució del fet. És això que deia jo d'aquesta dialèctica amb la qual s'ha de veure les coses. Després sabem nosaltres, evidentment, que tant amb una dictadura com amb l'altra ve el moment en el que aquest estat es recomposa, i en el moment en què es recomposa mínimament torna una altra vegada el tic de sempre, diguéssim, i el tic de sempre és aquella consideració de la irracionalitat d'una demanda primer de descentralització, no cal ja després que sigui d'una dimensió, podríem dir, més política, com és la solució del problema autonòmic. El recurs és el mateix, el recurs, per tant, en aquest sentit, és el de formular una altra vegada, amb aquella racionalitat que representa l'Estat, una idea incontestable. El primer és el més universal és la democràcia. Una vegada consolidada la democràcia és prou flexible per a poder donar aquesta autonomia. Contra això és difícil, podríem dir, d'argumentar. O es trenca o no es trenca, però si es juga en aquest joc i si s'ha estat compromès amb les forces d'aquí i les forces d'allà en la lluita contra una dictadura, estàs, en aquest sentit, allò que en diuen, una mica pillat. Estàs agafat, i diguéssim, aquesta és la font. Aleshores,
tots en un moment, en una situació, la primera i la segona dictadura, el mecanisme és el mateix. El fet de la renúncia, el fet del pacte, el fet de la reducció de plantejaments, el fet de la subordinació, etcètera, provoca crisi interna, i la crisi interna provoca divisió de les pròpies forces autonomistes, i per tant tornem a començar. En el cas de la segona dictadura, tenim aquí, per tant, un tema, no? Que en la primera dictadura hi havia la possibilitat de que forces polítiques, socials, culturals, institucions, etc., poguessin cronològicament connectar l'abans i el després de la dictadura. En el cas de la segona dictadura és molt més complicat. En el cas de la segona dictadura, des dels anys 60, hem de començar a pensar en que hi ha formes de... això que jo en dic, perdonin, ara retornaria, de nacionalització, que moltes vegades no són acadèmiques, que no són clarament identificables, però que en canvi funcionen i poden funcionar en aquest sentit. El segon període que jo determinava és el que culmina en l'aprovació de l'Estatut del 79, segons l'article 147 de la Constitució de l'any anterior. Altre cop, doncs, caldrà articular bé les circumstàncies concretes de la seva elaboració i aprovació en el centre del procés de transició, amb el llarg període, també de 40 anys, com el primer, en el que s'aniran concretant, definint els elements culturals, polítics i estratègics amb els que s'arribarà a aquesta nova culminació jurídica i política de l'autonomisme pràctic. És evident que tant el del 32, suspès el 38 per les tropes invasores, i la Generalitat, com el propi catalanisme polític i fins i tot el cultural quedaren profundament afectats per l'ensulsiada del 39. La duríssima repressió franquista a l'interior i el declivi biològic de l'exili a l'exterior varen contribuir a la marginalitat en què quedaren situats tant l'Estatut com la pròpia Generalitat, els que es considerarà com els grans significats de l'anterior etapa de violència, conflicte intern i derrota definitiva de Catalunya. La criminalització, si més no l'entredit, en el que molts deixaren l'autonomisme pràctic, va constituir un dels grans dèficits derivats del triomf d'aquesta segona dictadura. El catalanisme cultural i polític va experimentar un retrocés extraordinari, molt especialment respecte als grans avenços que havia realitzat en la nacionalització de la societat catalana en l'etapa anterior. L'intent sistemàtic de genocidi cultural, lingüístic exercit contra Catalunya, l'espoli de les fonts documentals i públiques i privades que podien donar fe del relleu de l'etapa anterior, la cerca ferotge i sistemàtica, aparentment clandestina, de la dictadura per anihilar les personalitats representatives de l'autonomisme pràctic caigut, representats per l'afusellament del president Companys, evidentment, la desaparició dels principals quadres i referents, la desaparició o la més absoluta clandestinitat de les institucions culturals, educatives, editorials, associatives, etc., la desaparició dels símbols nacionals del paisatge urbà, allò que Carné deia uns esquinçalls en altre temps bandera, el compromís de la jerarquia eclesiàstica amb el nou règim, la marxa impecable del temps enmig de grans dificultats quotidianes que sovint obligaven a avantposar la supervivència, el domini de la por i l'extensió del silenci fins en l'àmbit familiar, la labor destructora de l'escola en les generacions més joves que aviat perdran consciència de l'anterior vida republicana i autonòmica, la ferotge presència invasiva del nacionalisme extrem a Europa expressat per la barbària nacionalsocialista que tant mal feia i faria en el futur a qui volia seguir parlant d'exaltació nacional, varen esdevenir tot plegat el marc ineludible en el que es va consumar el gran trencament històric acumulatiu del període posterior a 1939. L'esforç del catalanisme, dels catalanistes, per recuperar una certa presència col·lectiva va esdevenir titànic, sovint realment heroic, però els resultats foren sociològicament migrats i testimonials fins a la dècada de 1960. La massiva immigració, absolutament aliena a l'espai cultural, lingüístic i associatiu polític català, així com a qualsevol element de la tradició identitària local, va agreujar encara més la recuperació del fonament cultural i sociològic sobre el que sustentà la reivindicació política de l'autonomisme.
En genèric, es va poder afirmar que el caràcter nacional del PSUC es va convertir en un dels antídots antilarruixistes més eficaços. En el pla polític, una fita significativa es produiria l'any 69 amb l'acord entre forces esquerranes per crear la Comissió Coordinadora de Forces Polítiques de Catalunya, plataforma que per primera vegada va explicitar la reivindicació política de l'Estatut del 32 com un punt d'acord interpartidista. Poc després, el 71, la creació de l'Assemblea va representar la constitució del gran organisme intersocial que incorporava la reivindicació autonomista a la lluita antifranquista i que trencava la barrera de l'oposició antifranquista i la seva realitat numèricament limitada. En el mateix moment, però, la major part de la població catalana i també alguna part de les forces polítiques opositores desconeixia la pervivència de la Generalitat a l'exili i la llarga resistència institucional del seu president, Josep Tarradellas. El pes de Catalunya en l'oposició a la dictadura i la debilitat estatal durant els primers passos de la transició foren altre cop, com el 30-31, les circumstàncies que determinaren aquesta nova versió de l'autonomisme pràctic. Ara, però, existeixen elements correctors nous, la pervivència del franquisme dirigint en gran part el procés de recuperació democràtica i el record de que l'experiència republicana, amb la consegüent assimilació d'autonomia i separatisme, havia estat una de les justificacions fonamentals de l'alzamiento. La debilitat estatal es va manifestar el gener del 77 en el recobrament rupturista de la Generalitat Provisional. L'ull polític del vell president va fer molt perquè s'aconseguís aquesta realitat i les tradicionals prevencions estatals antiautonòmiques es feren evidents durant la discussió de la Constitució del 78 i es materialitzaren en l'articulat restrictiu i en la dissolució de plantejaments nacionals dins el marc del nou estat de les autonomies. Les forces polítiques catalanes no tingueren cap possibilitat de capgirar la situació i el que va primar fou la necessitat de procedir a la consolidació de la democràcia i les seves institucions renunciant al rupturisme en funció d'allunyar el més possible el perill involucionista. La ponència de Sau va redactar el text del nou Estatut a partir d'aquestes limitacions, promoguda també per l'onada d'entusiasme nacional manifestada exemplarment en la mítica manifestació de l'11 de setembre del 77, la manifestació del milió, com deia la premsa de Madrid i la pròpia La Vanguardia, convocada encara sota el lema reivindicatiu de l'Assemblea, Llibertat, Amnistia, Estatut d'Autonomia. Els més radicals commemoraven els fets del 1714 al fossar de les Moreres, representant una opció encara molt marginal. L'Estatut de Sau va haver de passar, lògicament, pel sedàs limitador de la discussió parlamentària. Es declarava lligat al procés de la transició pel que Catalunya recuperava en el marc de la Constitució les llibertats democràtiques i les institucions d'autogovern, tot retent homenatge a totes les persones que havien fet possible arribar a aquell punt. El text es feia expressió explícita de la identitat col·lectiva de Catalunya en el marc de la lliure solidaritat amb les altres nacionalitats i regions. En el seu article primer, Catalunya es reconeixia com a nacionalitat i es constituïa com a comunitat autònoma. Finalment, aquest estatut seria referendat el 25 d'octubre del 79. Després de la llarga dictadura i dels canvis sociològics i culturals produïts per la gran onada immigratòria i per la irrupció de la societat de consum, amb l'Estatut del 79 el catalanisme tornava a portar les coses al nivell de 1932. El tercer període presenta unes característiques sensiblement diferents de les dues anteriors experiències autonomistes. Es centrarà en una revisió a fons de l'Estatut, pretesament un aprofundiment autonòmic en sentit nacional, però sempre referit al títol 8è de la inalterada Constitució espanyola, que es realitza en un moment de normalitat democràtica, entre cometes, i no com el resultat de la tensió excepcional pròpia d'un moment de gran trencament polític i institucional del conjunt de l'Estat espanyol. Així doncs, Catalunya no podrà disposar en aquesta ocasió de l'avantatge de la debilitat transitòria de l'Estat central com un element que faciliti la consideració de les seves demandes. Es tracta del denominat Estatut de Miravet,
pel lloc on es, etcètera, es formalitzarà, ho sabem tots. Que serà aprovat pel Parlament el 30 de setembre del 2005, després del tràmit parlamentari espanyol i de les conseqüents retallades. La Comissió de les Corts es posarà a la feina assegurant que passarà convenientment el ribot al text deslleial. Aquest text quedarà aprovat el maig del 2006 i llest per ser referendat pel poble català 18 de juny del 2006. El 9 d'agost del mateix any entrarà definitivament en vigor o provisionalment. Així doncs, entre el text del 79 i aquest del 2006, el temps autonòmic s'haurà escurçat per relació als dos anteriors períodes. Doncs només hauran passat 27 anys. El tràmit parlamentari espanyol haurà frustrat l'aspiració catalana d'incloure en el preàmbul del text la consideració de Catalunya i nació i la referència a la sobirania del poble català que representaven els grans avenços conceptuals d'aquest nou assaig d'autonomisme pràctic. Els plantejaments de fons de Catalunya i de l'Estat espanyol, doncs, seguiran en l'estira i arronsa de sempre. Aquests 27 anys havien aportat, si més no, des dels plantejaments catalans, novetats remarcables. En primer lloc, el desenvolupament estatutari i la vida de la Generalitat s'havien hagut d'enfrontar amb tota mena de combinacions parlamentàries i les corresponents combinacions governamentals espanyoles. A la primeria, el més rellevant fou la crisi dels governs del Centre Democràtic Social que presidia Suárez i el cop d'estat militar del 23 de febrer. De cara a l'autonomisme, el resultat més important d'aquestes turbulències fou el pacte CDS-PSOE i la ràpida aprovació per les Corts de la Llei Orgànica d'Harmonització del Procés Autonòmic el 30 de juny del 82. Aquesta llei, que preveia regular les transferències fins a arribar a l'harmonització de totes les autonomies, va ser sentida lògicament a Catalunya com un atac directe a l'autogovern i va provocar la convocatòria de la Crida a la Solidaritat i la manifestació multitudinària del març de 1983. Cinc mesos després, el Tribunal Constitucional declarava anticonstitucionals 14 dels 38 articles de la llei. Amb els 24 articles restants, al desembre d'aquell any es va aprovar la llei del procés autonòmic. Altres moments políticament complicats per a l'autonomia catalana foren els governs amb majoria absoluta de Felipe González i d'Aznar, res de nou en relació a la visió tradicionalment restrictiva amb la que l'Estat espanyol observava el procés autonòmic català. Encara en el pla polític, altra novetat provenia de l'interior de Catalunya i consistia en la nova realitat d'una política pròpia exercida en el marc del Parlament sorgit de les eleccions catalanes. Al març del 80 es van realitzar les primeres eleccions autonòmiques i va quedar enrere l'etapa provisional sorgida de la transició. El triomf de Convergència i Unió, amb 10 escons més que els obtinguts pel PSC-PSOE i 18 del PSUC, va representar un cop molt fort per unes esquerres que se sentien les principals protagonistes de l'antifranquisme i que ho havien vist revalidat per les anteriors eleccions democràtiques generals i municipals. El Front Comú Autonòmic mantingut durant la transició s'havia trencat quasi definitivament. Amb el suport de la UCD i d'Esquerra Republicana, Pujol iniciava una etapa de governs que es perllogarien durant 23 anys. Les esquerres predominaven en els grans municipis i, per tant, en les diputacions, amb el que es creava un doble circuit polític a la Catalunya autònoma, sovint viscut amb una tensió remarcable. L'altra novetat derivava de la mateixa duració del període democràtic, el més llarg de l'etapa contemporània, i així de la vigència de l'autonomia i del govern de la Generalitat. Sens dubte, l'estabilitat institucional perllongada havia d'afavorir que cada cop més catalans integressin l'horitzó de l'autonomia en el seu quadre identitari o, com a mínim, en el marc dels seus referents quotidians. Molt més quan els governs de la Generalitat varen posar tot l'accent en la consolidació de la simbologia nacional, en la política d'immersió lingüística, educativa i cultural, així com en tots els aspectes que permetien identificar el govern autonòmic com el responsable de la consolidació del fonament de l'estat del benestar a Catalunya. S'instal·larà un tarannà positivista en les negociacions Estat-Generalitat
i en part la política dels fets consumats portant al límit la legalitat en l'acció de la Generalitat a l'interior de Catalunya. Aquest autonomisme pràctic, en estat pur, es començarà a identificar com la política del peix al cove, representant el fet d'anar aconseguint transferències concretes justificades per formar part d'un projecte global de la Catalunya-Estat, del qual, però, se'n parlarà cada cop menys. L'autonomisme possibilista va tenir un altre efecte aparentment no desitjat, en part també relacionat amb el desengany i la desmobilització política general que s'instal·lava com a resultat de la normalització democràtica en la posttransició, el desencanto i els seus efectes. La mobilització nacionalista va anar perdent intensitat. Molta gent va anar prenent el sentiment nacional com una limitació dins un món que es començava a globalitzar, segons concepte que es va començar a convertir en un lloc comú de les converses. El municipalisme feia una gran feina, també de remarcables efectes integradors, que podia ser presentat com la veritable acció democràtica al marge de les gesticulacions nacionalistes. Les celebracions de l'11 de setembre, per exemple, es van anar aprimant, essent enteses per una majoria com un dia festiu més i deixant l'espai a les expressions més radicals que es podien presentar com la radicalitat alternativa amb tot el que aquesta postura podia tenir de marginalitat testimonial. Aquest pendent es va començar a capgirar a mesura que s'acostava al final de segle i del mil·lenni en un canvi de rumb en què hi contribuiria poderosament la majoria absoluta del govern popular d'Aznar, agressivament anticatalanista. La consciència de que les societats canviaven amb una gran rapidesa i de que l'Estat central estava situant Catalunya en una posició marginal i subordinada es va estendre com a l'argumentari de sectors que tradicionalment no havien tingut una especial sensibilització catalanista. Com no podia ser altrament, el catalanisme també es va veure afectat per aquesta sensació generalitzada de que la societat es trobava davant un trencall històric del que ningú se'n podia mantenir aliè. Una nova onada immigratòria, aquest cop constituïda majoritàriament per gent provinent de fora de l'àrea europea, incrementava, si era possible, una sensació d'indefensió creixent. Finalment, la duració dels governs de Jordi Pujol i el seu lent declivi electoral es tenien en amplis capes de la població més polititzada la sensació de final d'etapa i la necessitat de plantejaments nous en el si del catalanisme. En la dècada que va transcórrer a cavall entre els dos segles, la literatura catalanista va ser abundantíssima. Proliferaren els cicles, simposis, taules rodones, debats periodístics, etc., on es feia balanç sovint crític del punt on es trobava el catalanisme, del seu potencial, de les seves estratègies. En aquestes reflexions es va anar obrint pas la idea que calia una reforma a fons de les relacions entre Catalunya i Espanya i així del text estatutari que la regulava. El canvi polític que va representar el 2003 va acabar de consolidar la idea que la societat catalana es trobava davant un canvi d'època. Aquesta sensació creixia espectacularment en funció de les grans mobilitzacions ciutadanes amb les que es pretenia contestar l'acció política governamental favorable a la intervenció militar a l'Iraq, un altre element que caracteritzava aquest moment de canvi i que la primeria no va ser vist com quelcom políticament rellevant. Varen ser les campanyes de protesta contra aquests aspectes concrets que evidenciaven el mal tracte diferencial que l'Estat espanyol practicava contra els ciutadans de Catalunya, des dels peatges de les autopistes, etc., com sabem perfectament. Aquestes campanyes varen anar tenint un efecte en bola de neu, fins a connectar amb l'augment progressiu de les dificultats econòmiques i la gran crisi oberta cap a 2008. Interessant, i molta gent que fins aleshores no havia tingut una especial sensibilitat envers les reivindicacions nacionalistes més radicals, ara es mobilitzaven. El creixent desprestigi social del sistema parlamentari, per a molts del propi sistema democràtic, especialment del sistema tancat de partits i de l'acció arbitrària fosca i sovint corrupta dels poders constituïts, així com l'agressivitat de les oligarquies en un procés imparable de decisió social entre pobres i rics, haurien actuat d'agent multiplicador de les reivindicacions catalanes enfront de l'Estat. Resumint, com hem anat veient, en els 114 anys que s'escolen entre la formulació de les bases de Manresa
i la reforma estatutària del 2006, on es volia superar l'autonomisme pràctic amb la definició nacional del preàmbul i la incorporació de la sobirania popular, la intencionalitat autonomista s'ha mantingut en l'horitzó mig de la política del catalanisme. Fins i tot el podríem trobar en bona part del grup d'impulsors de les bases de la Mancomunitat de Catalunya en Prat de la Riba al davant de tot. A la pràctica, però, als polítics del catalanisme els costarà 26 anys formular un text estatutari complet, el del 18-19, i ho faran en un moment d'emergència extrema, tant en el pla interior com en l'estatal i internacional, i aprofitant un moment en el que l'horitzó internacional es manifestava teòricament favorable a la resolució dels plets d'emancipació nacional. Sabem que la societat catalana no se'n sortirà i al marge d'altres consideracions podem pensar que a aquelles alçades la societat catalana no havia assolit el grau de nacionalització imprescindible per a sustentar realment la reivindicació, mentre que els partits catalans catalanistes es mostraven incipients, dèbils i força dividits. Així i tot, l'Estat i les seves institucions només pogueren aturar-ho per la via dictatorial. L'experiència quedà en l'imaginari col·lectiu, però només un grup reduït ho va recuperar en la nova ocasió de reivindicació autonòmica l'any 31, en una situació d'eufòria col·lectiva en el que les multituds es sentien fonamentalment atretes per la liquidació de la dictadura. Tant el 31-32 com en la següent reivindicació autonòmica del 78-79, el gran element en joc l'hem de trobar en la passatgera, o la gran bassa, podríem dir, en joc, l'hem de trobar en la passatgera debilitat de l'Estat central enfrontat a la incertesa d'una transició de dictadura a la democràcia. I tant en una com en l'altra experiència, l'autonomisme pràctic es va imposar com a necessitat davant formulacions més radicals i rupturistes. L'ambient crispat i inestable de les transicions es convertiria en la coartada dels qui volien neutralitzar la reivindicació democràtica amb l'argument que el prioritari era la consolidació de la democràcia i la neutralització de les possibilitats involucionistes. Sanjurjo per un cantó i Tejero per l'altre. I tot això en una situació de debilitat social del catalanisme colpit per l'acció desertitzant d'unes dictadures que havien esmerçat considerables esforços a reduir el catalanisme a una simple manifestació de folklore regional. Moltes gràcies.